arrenca amb una bona notícia, la reobertura de la sala Atrium després de 6 mesos d'obres. A l'Eixample de Barcelona, en aquest local va prenent forma la sala Atrium del futur, però en un ordre i uns terminis que no eren els previstos. Per això, i després de 6 mesos tancats, Atrium ha decidit no esperar més i reobrir la sala antiga. Per fi ens hem deslliurat d'aquell edifici tronat. Arrenquen amb una obra que sembla feta a mida, al contrari de Lluïsa Coniller. Una directora en crisi d'un teatre municipal decideix incendiar-lo per sacsejar el públic i les institucions. És la relació que s'estableix entre el teatre i el poder institucional, també entre el poder i la societat, entre el teatre i aquests mites de l'antigor i el teatre actual. Un còctel que ens anava molt bé per començar. La reobertura de la sala Atrium és una bona notícia per començar un any 2024 que arriba ple de canvis i novetats en el sector teatral a Barcelona.